Hola, bon vespre a tothom. Benvinguts a aquesta altra sessió d'autors, obres i persones. I avui tenim aquí per parlar amb tots nosaltres amb la Roser Iborra. Bona nit. Bona nit. La Roser Iborra va néixer el 18 de juny del 1952 i des dels 16 anys que escriu per Cavallfort, sí? Sí, més o menys. No he acabat d'aclarir mai si eren els 14 o els 16, però jo diria que els 16. I com és que vas començar tan d'hora? Doncs no ho sé, perquè a mi m'agradava escriure, bé, no ho sé, la meva mare li agradava escriure i llegir, llavors suposo que ja ve per aquí, no? El que passa és que va passar una cosa curiosa, i és que jo no m'adonava que a l'escola ho fèiem tot en castellà, a les monges de Vic, al Pare Coll, i no m'adonava que era una altra llengua, ara pot semblar increïble, però jo no me n'adonava pas. I llavors tenia una amiga, la Montserrat Vilageliu, que és la directora del Fortià Solà, que ara es jubila un dia d'aquests, i érem amigues i escrivíem poesies i escrivíem contes i fèiem coses. I no ens vam plantejar mai en quina llengua ho fèiem, i ho fèiem en català, però no ens n'adonàvem pas que era una llengua diferent. I llavors ho vam enviar a Cavallfort, que en aquells moments començava, no sé, devíem veure algun cartell o alguna adreça, i ho vam enviar a Cavallfort. I el Joaquim Carbó ens va contestar i ens va dir que publicarien un dels contes, que era un conte meu, però que l'havia hagut de corregir i que havíem d'aprendre català. Jo vaig pensar, però si jo tinc bona nota a l'escola, no. I llavors em vaig adonar que la llengua de l'escola i la llengua que parlava no era la mateixa. Però això ara sembla increïble, que dius, home, és molt clar, no? Doncs no era molt clar. Per mi va ser quan me'n vaig adonar, que vam escriure un conte en català i que no en sabíem. I a partir d'aleshores què comences a fer? Ah, contes, clar. Sí, sí, clar, que a 16 anys et publiquin un conte, doncs et fa molta il·lusió, i llavors anava escrivint contes i me'ls anaven tornant i em deien no, aquest no, perquè tal, perquè qual. Feien una mica una lectura crítica dels contes. Sempre. Això ho feia... El primer contacte el vaig tenir amb l'Albert, no, amb el Joaquim Carbó, però després el director era l'Albert Jané. I sempre et deia per què no es quedava un conte. Per què tal, per què qual, massa llarg, massa curt, falta diàleg... O sigui, que era com un curset a distància, de fet, eh? Un curset d'escriptura a distància. Vas començar escrivint malament el català, però l'has millorat amb el temps. Què vas fer? Sí, una mica sí, clar. Diguem que m'he dedicat 30 anys a fer classes de català, clar, si no hagués millorat gens malament. I les primeres classes on les vas fer? Les primeres classes al PENS, a l'escola del PENS, que hi havia un mestre castellà, que es va casar amb una noia d'allà i que ara ja és català com tothom, i em va dir que si volia anar a fer classes de català a l'escola del PENS. I vaig anar i jo li ensenyava català i ell m'ensenyava a fer classes. I després vaig anar a la LOU de Sant Boi de Lluçanès a fer una substitució en una època en què, si, encara que no fossis mestre, podies fer una substitució. I per anar a la LOU hi anava amb el camió de la llet del PENS, allà amb els paquets, llavors em deixaven allà el trencant, llavors havia de fer tot un camí a peu, obrir l'escola, encendre l'estufa, etcètera, etcètera. Tot i així, per arribar aquí, diguéssim, ja havies fet una mica de recorregut d'aprenentatge, no? Perquè a mi em sembla recordar que m'havies comentat que havies fet cursos per correspondència. Sí, sí. El Joaquim Carbó em va posar en contacte amb un professor de català per correspondència. I vaig començar a estudiar. I a mesura que estudiava, ho ensenyava. Gairebé es podria dir que el que aprenia al matí ho ensenyava a la tarda. Perquè vam fer un grup de noies al PENS, de veïnes, i els vaig començar a fer classes de català. Però jo no en sabia pas, eh? És a dir, el poc que aprenia els hi ensenyava. I la fonètica, com es fa la fonètica per correspondència? La fonètica per correspondència és molt, molt greu, molt dura, eh? Costa molt. Perquè m'hi vaig encallar, esclar. T'expliquen que és una E oberta i una E tancada i una O oberta i la neutra per correspondència i dius, no ho acabo de veure, no? I llavors el professor em va dir, ja m'ho pensava que t'hi encallaries i que no... Perquè la gent jove, esclar, si no és molt fàcil... Em va tocar la moral fins que, sí, tornar-hi.
Una mica és la cantarella de sempre, eh? La gent jove no es vol esforçar, no? Sí, però bé, ell ja m'ho deia com una provocació, sí, sí. En tinc molt bon record, eh? És un senyor que ja era gran llavors i ara deu ser mort, suposo. Però va tenir molta paciència i no només era fer classes de català. Era com, no sé, com deixar-te agafar el fil que havies perdut de la teva identitat. Una llengua és una identitat, no? Ens l'havien pres i va ser important. Cavall Fort va ser important, va ser una escola. Les classes que vas fer per Òmnium Cultural, com van anar? Sí, bé, llavors amb el professor aquest, que era el senyor Josep Baget, el professor per correspondència, al cap d'un any em va dir: ara hi ha exàmens de grau elemental però no t'hi deixo pas anar, has de fer un altre any. Vaig fer un altre any i llavors em va dir, doncs, ara sí. Llavors vaig anar als exàmens de grau elemental, que era la junta assessora per la llengua i no sé què, del català, que no servien per res a nivell de legalitat. Però bé, els professors de català de llavors teníem aquest títol. I de fet sou els que vau començar una mica a ensenyar català a tothom, no? Ensenyar la llengua. Sí, ensenyar català on ens deixaven. Ens pagava la meitat, llavors vaig venir aquí a Torelló, bé, al cap d'uns anys, i me'n recordo que, bé, vaig anar a una escola que era, el Fortià Solà de llavors era una escola franquista, era una escola no només castellana, sinó franquista. I bé, tu, Núria, ja te'n recordes. Era com anar a les missions. Els nacionals, que en deien. Els nacionals. I llavors ens pagava la meitat l'Òmnium i la meitat l'Ajuntament. Amb la qual cosa, un mes et fallava l'un, l'altre mes et fallava l'altre, i va costar, va costar. Quants anys vau estar ensenyant amb aquestes condicions? No sé, jo vaig començar el 77-78, i sé que ens van donar 5 anys per fer el magisteri, eh? O sigui, és que tu ets més jove, tu, Núria. Ens van donar 5 anys per fer classes de català mentre fèiem el magisteri. O sigui que hi devíem estar-hi 5 o 6 anys amb aquestes condicions. Si un dia hi havia festa no cobraves, si un dia estaves malalt tampoc. Era una mica dur, sí. També fèieu classes al professorat, no només als alumnes. Sí, sí, també es havia d'aprofitar tot. Que després alguns d'aquests alumnes els havies trobat com a professors, no? No, un company, a veure com t'ho explico, un company amb qui fèiem classes de reciclatge per mestres, que en dèiem, després me'l vaig trobar de professor quan jo feia magisteri. Que també aquest canvi de rol és una mica, no? De vegades... Sí, sí, perquè no ens van convalidar ni el català, és a dir, després de 7 o 8 anys de fer classes de català, quan vam fer el magisteri, el català no ens el convalidava, ens havíem d'examinar. La Generalitat, això. Sí, sí. L'administració no s'ha caracteritzat mai per tractar massa bé els treballadors, en general. No, ja els havíem fet una feina, llavors ja tenien mestres que ja sabien català i ja t'espavilaràs. Cap a l'any 76 o així va ser quan vas anar a treballar a la Selva del Camp, pot ser? A la nit? Sí, més o menys. El 74 jo encara corria per Barcelona, vaig anar a fer classes a Barcelona de català i allà encara era més dur perquè a més els nens ni mantenien a vegades. El català de Barcelona i el català d'aquí és diferent. I jo me'n recordo, per exemple, una vegada que els vaig dir: dibuixeu una vela, i em van dibuixar una espelma. I jo vaig quedar tota parada, no? O fer-los una classe parlant de ninots de neu i de la neu, i els nens no havien vist nevar mai, i coses d'aquestes. I ara, la pregunta quina era? Ara he perdut el fil. Era una mica fer el recorregut per la trajectòria professional, sí, no? A la Selva del Camp. Vaig anar a la Selva del Camp perquè em vaig casar amb un noi de la Selva del Camp. Llavors vaig anar amb la meva filla cap a la Selva del Camp i vam estar 2, 3 o 4 anys. I després va venir aquí a Torelló. I llavors vaig tornar a Torelló.
El meu fill és nascut a Torelló, ja. Molt bé. El Fortià Solà, en concret. Ho has estat en alguna altra escola? He estat a la Vall d'Algès, també. O sigui, al Fortià Solà hi vaig estar 14 anys, després vaig fer el magisteri, i llavors el premi va ser estàs a la cua de tothom. Perquè, clar, ets un interina, entres a la roda... I llavors em van començar a canviar d'escola. Amunt, avall, avall, amunt. I vaig estar voltant. He estat en 8 escoles treballant. I a la Vall d'Algès, quan hi vas estar? Quins anys vas estar? Doncs, no me'n recordo. Hi vaig estar un parell d'anys, em penso, o 3. Sí, sí. Va. És que jo hi havia anat, per això ho dic, i no et recordo. Recordo un Pep Joventeny, sí, que devia fer aquestes classes que tu expliques de català, que la meitat les devia pagar l'Ajuntament, l'altra meitat... Sí, ell treballava allà i jo treballava a la Vall d'Algès, però més tard vaig treballar també a la Vall d'Algès. Però llavors ja hi vaig entrar com a mestra. És a dir, que llavors sí, a vegades et feien fer matemàtiques. I pensaves, pobres nens. Sí, pobre de mi, pobres nens. Una mica, diguéssim, el que t'ha caracteritzat sempre és l'amor per la llengua, no? Sí, sí. I és el que ha marcat una mica tota la trajectòria i tot el que hi ha al voltant, però també has tingut un aspecte combatiu, em sembla, no? Idealista. Sí, quan toca, toca. De fet, amb el tema de la llengua ja era una militància en aquella època, perquè, bé, ho feies per alguna cosa més que pels diners, no? I quan vam entrar al Fortià Solà era clar que s'havia de fer alguna cosa. Hi va haver força d'alt a baix. Perquè llavors els que volíem catalanitzar l'escola anàvem agafant tots els càrrecs que els altres no volien. Qui vol ser secretari? Jo. Llavors feia les actes en català i llavors els professors no les volien signar perquè no ho entenien. Deien, sí, sí, i vam anar avançant així, de mica en mica. Però a part de la militància amb la llengua, també has estat relacionada amb els insubmisos, per exemple. Sí, bé, la vida t'hi va portant. Jo tenia un germà, bueno, tinc un germà, tinc una colla de germans, i un d'ells és el Toni, que se'n va anar a fer la mili a Madrid. Fins al dia que se'n va cansar i es va presentar a revista amb els calçotets i la samarreta. I va dir que no es tornaria a posar mai més l'uniforme. I bé, el van portar al calabós de Madrid. I llavors els meus pares el van anar a rescatar, llavors jo hi vaig entrar pel meu germà, però llavors es va crear l'Assemblea Antimilitarista d'Osona, va ser la lluita en contra del servei militar, que ara hi ha un general que diu que la vol tornar a posar, no, l'Emili? Ens faltaria que haguéssim de tornar-hi. I també has estat fundadora, o almenys molt relacionada, amb la coordinadora d'Osona contra la tortura. Sí, però és que la vida t'hi porta, això que t'explico, no? Perquè llavors l'any 92, quan hi va haver els Jocs Olímpics, que van fer una redada contra els independentistes, i d'aquí a la comarca en van agafar dos, el Pep Moster i el Ferran Ruiz, i jo no em considerava independentista en aquell moment, jo estava amb els insubmisos. I vaig pensar, bé, ja sortirà algú, no?, a fer alguna cosa per ells, i no sortia ningú. Fins que em vaig adonar que potser no hi havia ningú, potser els amics érem nosaltres, i vam haver de fer alguna cosa. I aquesta cosa va durar 5 anys, van estar 4 anys a la presó, 5 anys o 6. Sona estrany que amb els temps en els que estiguem parlant de tortures, no? Sí, ens van voler posar aquest nom perquè justament una de les coses que em va frapar més va ser sentir explicar al Pep Moster les tortures que havien patit a la comissaria abans d'entrar a la presó, no? A l'any 1992. Sí, sí. Vull dir que no estem parlant no, ni no, de 1992. Postguerra ni estem parlant... No, no. És a dir, estem parlant de persones que... Però això continua passant ara. Sí, eh? No. Això continua passant ara. Quan a una persona la detenen i li apliquen la llei antiterrorista, vol dir que està, em sembla que són 5 dies en mans de la policia, abans d'anar amb un jutge. I durant aquests 5 dies la gent està desitjant anar a la presó. A la presó no hi ha tortura, en teoria. Sí, sí, ens vam posar aquest nom, Coordinadora d'Osona contra la Tortura, per deixar clar
que existia i que no volíem oblidar. De fet, últimament sí que s'ha vist que amb els moviments civils que hi ha hagut persones que han rebut maltractes i per la nostra policia, no? Representa Mossos, vull dir que no és un tema tan tancat, ni tan oblidat, ni tan deixat de banda la tortura. No, no, està clar que no. Per això dic que no és un tema que es pugui oblidar. I en certa manera sempre has estat a prop dels dèbils, no? I de les persones que necessiten una mica més de justícia. He estat on la vida m'ha portat, no sé com dir-t'ho, dels dèbils i dels forts. He conegut gent molt forta, que lluitava molt. Sí, bueno, em refereixo en relació al poder, eh? No, en relació al poder, sí, personal, en relació al poder, sí, però de gent forta que no t'ho imagines fins a quin punt pot ser forta. El Pep Musté, la mare del Pep Musté anava pels carrers encartellant pel seu fill, però no només la mare, sinó una àvia molt gran que anava pel carrer encartellant pel seu net. I si vas a les presons, jo només les he vist per fora, però és increïble, només hi van a parar els pobres i els dissidents polítics, i prou, no hi ha ningú més. Bé, ara hi ha la Pantoja, no, diuen. Però no, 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 no s'hi estarà gaire, veuràs. Encara no s'ha produït el canvi, no? No, jo crec que no. Bé, però potser es produirà, no? L'esperança mai es perd. Sí, a veure si aquest procés d'independència va lligat amb alguna cosa més que la independència, la independència del, no ho sé, del poder, de les multinacionals. Molt bé. Parlem una mica de la teva obra. Has publicat reculls de contes com Un estiu a la ciutat, que vas tenir el Premi Lola Anglada el 1989, Contes del poble i la ciutat, De casa a l'escola si va pel carrer... Sí, això són reculls de contes de Cavallfort, exceptuant el de Lola Anglada, aquests eren inèdits. I aquests reculls de contes els va publicar l'editorial Embuscall. Sí, sí, aquí a la comarca l'editorial Embuscall, que ara torna a funcionar, va fer una feina molt important, tothom hi ha passat. Amb molts dels llibres i dels autors que parlem... El Jesús Aumatell ha fet una feina increïble. Jesús, procurarem portar-lo un dia. I tant. Sí. També has escrit llibres que s'han aplicat amb llibres de lectura de Barcanova, no? Has adaptat contes per l'editorial La Galera. També has publicat amb l'editorial Emo a la ciutat de Vic, que és un llibre d'història per públic infantil i juvenil. El teu focus ha sigut sempre la gent jove? No ho sé, t'he de tornar a dir el que t'he dit abans. La vida et porta per aquí o et porta per allà. És que fent classes de català amb nens, a vegades és que els contes els veies fets ja, perquè tenien uns acudits que deies, això és un conte, això és un conte. Llavors, a vegades el feia i a vegades no. O a vegades apuntava dues o tres coses, em ficava el paper a la butxaca, els pantalons anaven a la rentadora, el paper anava a la rentadora, el conte esborrat a la rentadora. I a vegades el feies i a vegades no el feies, però vull dir que allò que la realitat supera la ficció és exactament així. I el llibre Flors, què ens pots dir? El llibre Flors és un llibre per adults. És aquest aquí, eh? Sí. És un llibre de proses poètiques. La primera la vaig fer... Bé, a mi m'agraden les flors, físicament, m'agraden molt les flors. La primera que vaig escriure es diu Flor d'agost, i la vaig escriure un estiu que feia molta calor, rentant plats, me'n recordo. I parla d'això, de l'estiu, de la calor, de rentar plats, de la feina de casa, de l'avorriment... De coses quotidianes. Sí, esclar, sí. I quina és la característica d'aquest llibre? Perquè em sembla que no és un llibre tancat, que si busques un llibre, una edició és diferent d'una altra. De moment hi ha dues edicions i sí, va creixent, és un llibre que va creixent. És un llibre en construcció, diguem, no? Perquè l'excusa és molt simple, és agafar una flor imaginària o real i a partir de la flor explicar sentiments, no?
Vull dir que hi ha la flor de gos, la flor de memòria, la flor de la desmemòria, la flor d'absència, la flor de presència, etc. No? I va creixent, perquè, per exemple, aquest any vaig anar al casal d'avis, que em van dir d'anar un dia amb la gent que havia fet el curs de català, i vaig anar i em van dir que havien estat treballant textos d'aquests, del llibre. I els hi vaig dir, home, doncs, ja vindré, vindré, i en parlem, i tal. I els hi volia portar una de les flors, fotocopiada, i em vaig adonar que no n'hi havia cap que em fes el pes. I llavors vaig pensar, doncs, l'escrius, els hi vaig fer una flor, que es diu Flor de la vida petita. I aquesta flor no hi és, encara. O sigui, s'hauria de fer una tradició per anar incorporant. El que passa que ara tenim l'opció de fer-ho per internet i allà sí que ho vaig incorporant. Uh-huh. Aquest llibre es pot veure ja en format digital. La segona edició d'aquest llibre està penjada. Que té més flors que la primera, o no? Sí, la segona edició, sí. I la tercera tindrà més que la segona, clar. Espero, sí. I la Pubilla Blanca? La Pubilla Blanca és un recull de contes molt antics, que com a característica comuna totes les narracions són noms de dona, o sigui, són històries de dones, i a més, la dona del conte té algun lligam amb una dona literària. Per exemple, doncs, hi ha la Patrícia, per la Patrícia Highsmith, la... Ui, espera't. És que fa molts anys, aquest llibre. A l'Home, per la Mercè Rodoreda, Virgínia, per la Virgínia Woolf, Clementina, de la Clementina Arderiu. O sigui, són històries meves, però d'alguna manera dedicades a una dona literària, la Simone, per la Simone de Beauvoir, etc. I arbres? Arbres també són proses poètiques. No sé ni on para aquest llibre, em sembla que no en tinc ni una sola còpia. Però això va sortir d'un dia que anàvem a buscar bolets amb una meva amiga de Prats de Lluçanès, que es diu Maria Àngels Parareda, que fa unes fotografies precioses. I vam anar a buscar bolets i miràvem els arbres. I clar, bolets no en vam trobar gaires, perquè mirant amunt no. De bolets no se'n troben. I jo li anava dient, oh, mira, mira aquest arbre, mira quins colors, mira. I li vaig dir, si jo sabés fer fotografies com tu, ja tindria una exposició feta. I al cap d'un parell de dies em va trucar i em va dir, jo ja tinc les fotografies començades, ara tu comença els textos. I vam fer una exposició d'arbres de terror. Uh-huh. Amb textos i dibuix i fotografies. I sí, ens ho vam passar molt bé. I la finestra és el paisatge? Aquest és un altre recull de contes, també per adults, que, a veure, com t'ho explico, també diria que és un llibre en construcció, perquè a mi em sembla que no està acabat, però el tinc molt abandonat. És un llibre de contes encadenats, és a dir, que el protagonista d'un conte... No t'ho explico, malament. El personatge secundari d'un conte és el protagonista del conte següent. I llavors, són contes independents, però, esclar, les històries es van veient per diferents punts de vista i acaben confluint d'alguna manera. A mi em fa molt la impressió que el procés creatiu forma part de la teva vida quotidiana, dia a dia i en tot moment. I que, a més, està allunyat del món comercial. Perquè si busquem coses teves, avui, per exemple, no presentem exactament un llibre amb una editorial concreta perquè no l'hem trobat. És a dir, el que hi ha són llibres publicats que... Ah, sí, és tot molt il·legal, tot això. No, però que si vols buscar coses de la Rosa Iborra, que ha escrit moltes coses i molt interessants, no és fàcil trobar-la amb els quioscos, vull dir, Vull dir, sí, no, amb el món comercial... No estan tots. No. Són tirades petites i està tot esgotat, això. Però, en canvi, de tot en fas un procés creatiu, no? D'anar a buscar bolets surt un llibre com és arbres, no? Mm-hmm. O flors. Vull dir que això està molt bé, col·locar amb la quotidianitat la creativitat. No sé, és una manera de viure. Ja és... Visca d'aquesta manera, no ho sé. Hi ha gent que sap fer altres coses, jo
siempre estoy rumiando a ver qué escribiré, pero no porque sigui una obsesión, porque es que em surt sol. A la hora de escribir no, es decir, la idea puede surtir. Abans em llevaba la nit a escribir, ahora ya no lo faig porque después me costa mucho dormirme, ya tengo una edad, ya no lo faig. Pero sí, es una manera de respirar gairebé, ¿no? No, hi ha gent que pinta, i a mi em fan molta enveja la gent que pinta i la gent que fa música, jo per la música sóc negada, fins i tot sóc una mala oient, perquè només m'agrada escoltar música molt de tant en tant i si escolto música no faig res més, és a dir, allò d'escoltar música de fons, no. O escolto música o no escolto música. Però vull dir que, bé, no ho sé, que tothom té alguna traça, més o menys, la meva és aquesta. Però jo estic segura que em ve de la meva mare. La meva mare té dos llibres escrits, la meva mare es va morir fa uns 5 anys, i va escriure dos llibres, un llibre de contes, que es diu Generacions, molt a l'estil d'en Folch i Torres, que era el seu model, i un altre llibre de memòries. I això sense haver anat a escola, ni, però era... La meva mare hauria estat una gran escriptora, si hagués pogut estudiar una mica. Què ens pots dir de cançons de bressol per centaures? Això em fa una mica de vergonya perquè aquest sí que és un llibre en construcció, vol dir que és un llibre en runes, més aviat, més que en construcció, en runes. Jo escric, però era per explicar una cosa també. Jo sempre he estat a mig camí de la prosa i de la poesia. De fer poesia no en sé, llavors faig prosa. Però sempre... em passa que estic una mica a mig camí, no? Que, per exemple, un any a Call d'Atenes hi vaig presentar el recull de proses poètiques Abres, el vaig presentar al Premi de Call d'Atenes, el vaig presentar com a prosa i me'l van premiar com a poesia. I sempre... Això està molt bé. Sí, jo el vaig presentar al Premi de Prosa i em van donar el Premi de Poesia. Vull dir que sempre he estat una mica a mig camí. Hi ha gent que diu que la gent que fa proses poètiques és perquè no sap fer poesia. Jo hi estic bastant d'acord, vull dir, segurament és això. Bueno, algú que rep un premi no sé si no sap fer poesia, no? No ho sé. La prosa poètica no té gaire bona premsa i per a mi em surt així. Uh-huh. És la manera que em surt. Però això de les cançons de bressol per a centaures són poesies, penso, o... simulacres de poesia, que m'han sortit en poesia, però me'n surten tan poques, igual en surt una a l'any, o... és com un calaix de sastre, no? Uh-huh. I llavors les he agrupat amb aquest nom, perquè és que no sé si val ni la pena parlar-ne, perquè són 7 fulls comptats. Hi ha una poesia final que se'n diu Sirenes, centaures. I és que la idea una mica és que som humans, però també som animals i també som plantes, no? Una mica la idea de la unitat, de la natura de la qual formem part. Uh-huh. I l'altra idea seria que les cançons de bressol, quan ets petit, doncs, si has tingut la sort de tenir una mare que te les cantés, quan som grans hi ha moments en què jo penso que ens faria molta falta, no? Algú que ens cantés una cançó de bressol en algun moment determinat. No? Bueno, d'aquí ve el títol. Però a part del títol no hi ha gran cosa més, ja ho veureu. Bueno. I ara estàs amb dos projectes, em sembla recordar. Un que ja fa temps que corre, que són els contes personalitzats. Uh-huh. Sí? En què consisteix? Això va sortir també una mica per casualitat, fa un any i 3 mesos. Bé, s'ha posat de moda, els contes personalitzats s'han posat de moda. I jo vaig pensar, doncs mira, podries provar, no? Si t'agrada fer contes, doncs a veure això dels contes personalitzats, a veure què passa. I vaig posar un anunci en el meu blog que deia, faig contes personalitzats, i sense encomanar-me a ningú, vaig posar l'anunci i
vaig pensar, va, això no, ningú en farà cap cas. I efectivament ningú em va fer cap cas, bé, no hi havia ni una imatge, no hi havia absolutament res, només deia faig comptes personalitzats. Fins que al cap de 2 o 3 mesos una senyora va trucar i va dir com és això dels comptes personalitzats? I vaig pensar, ara pla, però no en tinc ni idea. I li vaig dir, sí, sí, com, vostè com el vol el compte? Oh, per al meu net, que tal? Una senyora del Baix Ebre, una iaia, que volia pel seu net. I vaig pensar, li vaig dir, sí, sí, vostè m'explica i tal, però clar, un compte sense dibuixant, clar, jo no tenia ningú que dibuixés encara. I llavors vaig pensar, t'has ficat en un bon embolic, perquè a veure com ho farem ara, això, no? I llavors em vaig parlar amb un company d'anglès, de les classes d'anglès que anava, i em va dir, home, si vols, jo dibuixo. O sigui, ho vaig anar a dir a la persona justament adequada. I va començar a fer els dibuixos. I vam fer el compte per la senyora del Baix Ebre, que bé, li vam fer tan barat que em sembla que hi vam sortir perdent. Però el compte tampoc era res de l'altre món, eh? Perquè era un compte petit, amb un format molt petit, era poqueta cosa. Però llavors em vam anar aprenent, i d'això fa 1 any i 3 mesos, em sembla, i en aquests moments estem fent el compte número 64. I a més amb un format ben bonic. Sí, perquè ara hem trobat la Montse Domènech d'aquí Torelló, del carrer, el carrer Nou, que és una restauradora de llibres, fa unes coses precioses i ara ens fa una tapa dura, folrada de roba i queda molt maco. Sí, sí. O sigui, ara portem això més d'un any i amb una mitjana de 5 contes per mes, més o menys. Hi ha algun mes que són menys, hi ha algun mes que són més. Ara estem en campanya de Nadal, tothom vol el compte per Nadal. Jo estic intentant convèncer la gent que després de Nadal no s'acaba el món, però no s'ho acaben de creure i ara hem de córrer. Molt bé. I també tens un altre projecte en cartera. Tinc un altre compte que és un compte dels gegants de Torelló, perquè m'he adonat que els nens a Torelló tenen com una mena de falera amb els gegants, una cosa increïble, que quan els meus fills eren petits no era pas tant. No sé si és que l'escola ha fet una feina, algú ha fet una bona feina en aquest sentit, suposo que és les escoles. I bé, com que vaig als mercats de la Cuca, que és un mercat d'artesania un cop al mes, aquí a Torelló, a la plaça Vella, i venen els nens i demanen un compte de gegants. I dius, no en tinc de compte de gegants. I com que m'ho han demanat ja unes quantes vegades, vaig pensar, home, doncs, fem un compte de gegants. I ara he fet un compte que se'n diu, els gegants de Torelló celebren la tardor. El que passa que la tardor ja ha passat i el conte encara no està acabat. Llavors serà un conte d'hivern que parla de la tardor, però... I s'està dibuixant en aquest moment, està en construcció també. I avui hauria estat un bon dia per presentar-lo i ensenyar-lo. I això, veure si us el venia i tot. Però no, no el tenim fet. És un conte que parla d'uns gegants de Torelló que són sonàmbuls. És una beneiteria com una altra. Molt bé. Però sí. Sortirà, eh? Sortirà, espero, el dia 20 del... Deixa'm-ho dir, perquè fem propaganda, no? El mes que ve, el 20 de desembre, hi ha un mercat de la Cuca especial que es farà a la plaça Nova, que es dirà el mercat de la Cuca de llum, perquè hi haurà llum. Com que es farà fosc, hi haurà llum. I espero que el conte dels gegants aquest dia sí que estigui acabat, perquè si no, no sé què vendrà. Perquè els contes personalitzats, clar, fas la paradeta, poses de mostra, però no es poden vendre. I llavors, doncs, fer paradeta tot el dia sense vendre res serà molt avorrit. Per tant, espero que tindrem el conte dels gegants, que és un conte per nens petits. No, és molt infantil, aquesta era la idea. Molt bé. Vinga. Pots explicar alguna cosa més? No, fa estona, que això fa. No? I algú vol fer alguna pregunta? Has parlat de la Rodoreda, de la Simone de Beauvoir, ara no recordo qui més. Quins autors o autores t'agrada tu llegir? És una pregunta molt difícil perquè me n'agraden molts. Darrerament he llegit molt en anglès perquè anava a classe d'anglès i per exemple, però és que no em recordaré dels noms,
Hi ha un llibre que m'agrada molt, que m'impressiona molt, que es diu The Mice and Men, d'homes i ratolins, que és de l'Steinbeck, el John Steinbeck, m'agrada molt. Però és el que em ve al cap en aquests moments, perquè moltíssims. I de catalans, bé, els meus llibres de capçalera són els d'aquestes dones que he dit, però és que n'hi ha molts. Pere Calders, parlem de contes, hem de parlar del Pere Calders. El Pere Calders va venir una vegada a l'escola, al Fortià Solà, i el vam anar a buscar perquè jo em pensava que un altre mestre, que el Jacint, sí, sí, el coneixia. El Jacint es pensava que el coneixia jo. I total, que érem al cotxe i anàvem a buscar el Pere Calders i em diu, així és com el vas conèixer, el Pere Calders? Dic, jo el conec pas. Em pensava que el coneixies tu. Ah, no, jo em pensava que el coneixies tu. Total, que vam anar a buscar el Pere Calders, que era molt gran i molt sord, i vaig pensar, pobre home, però l'hem ben embolicat, perquè quan vam arribar a l'escola ens esperava, no ho sé, molts nens, potser hi havia 200 nens allà, i jo vaig pensar, com ho farem, perquè em sabia greu, haver el fet venir de Barcelona cap aquí, però ell ens va dir que sí de seguida. I quan va arribar va dir, heu de fer una mica de silenci, perquè sabeu què passa? Jo és que estic una mica sord. Diu, molt sord, sord com una campana. I es va ficar els nens a la butxaca i no hi va haver cap problema. I els nens van callar i van fer un silenci total, aixecant el mà, a la mà, ordenadament, saps allò que... Era una persona increïble. Sí, sí, una qualitat humana, bueno, i literària, no cal dir-ho, no? Però... Jo tenia un dictat del Pere Calders, que el feia servir quan... El feia servir de dictat, pobre home, potser no s'ho mereixia, però... El feia servir quan els nens estaven molt adormits. Perquè el Pere Calders té un conte que comença dient... un dia, mitja tarda, en Nathaniel es va morir. Oh, no, no, com ho diu? Ara m'he embolicat, Em vaig morir un dia a mitja tarda, una cosa així, menjant la sopa, i em va caure un cuc al plat, però vaig continuar menjant i dissimulant. I llavors tu feies aquest dictat amb els nens, que estaven adormits, i tot un plegat n'hi havia un que deia, què dius, Roser? Això és una animalada, això que dius? I pensaves, ah, ja se n'ha despertat un. De mica en mica es anaven despertant els altres. I el dia que vam fer venir el Pere Calders, els nens amb qui havíem llegit un llibre de Pere Calders l'any anterior, van venir tots, que ja feien, ja estaven a l'institut, a veure qui era aquell home que feia aquells contes tan estranys. I sí, sí, va ser un dia memorable. Home, havíem fet moltes coses. Ja se'n fan. Bon, doncs fins aquí la sessió d'avui. Moltes gràcies a tots per ser amb nosaltres. Comentar-vos que la propera sessió serà el penúltim dimarts del mes de desembre, perquè l'últim ja toca massa cap a Cap d'Any i ens toca una mica les festes. I a partir d'ara ho farem el penúltim dimarts de mes, les properes sessions. I vindrà la Sílvia Fernández per parlar-nos del seu llibre La veu del Pedrenyal, una història ubicada a Vilallons, amb el segle XVII, on ens parlarà dels bandolers. Doncs moltes gràcies, Roser. A vosaltres. Donar les gràcies també a les mares de l'escola, del taller de costura de l'escola Vall del Gès, que ens han fet unes rosquilles d'aquelles que alguns ja coneixeu. I molt bé, moltes gràcies i fins la propera.